La primera entrega dels Premis Compromís de la Fundació Bell-lloc ha guardonat 8 organitzacions per la seva col·laboració amb l'entitat. El primer en rebre el premi ha estat el diari El 9-9, que ha recollit el guardó al mitjà de comunicació Compromès. Televisió de Cardedeu ja estava nominada. Els ajuntaments de Granollers i de Cardedeu han estat guardonats amb els Premis Compromís i Fidelitat i Premi a l'Administració Compromesa, respectivament. En l'àmbit privat, també Aigües Ter Llobregat, les empreses Novartis, Ferimet i la cardedeuenca Demco, així com les petites empresàries Meritxell Roca i Cristina Candelic, han rebut el guardó. També ha rebut una menció especial el projecte d'inserció de persones en risc d'exclusió de Parcs Naturals de la Diputació de Barcelona i l'obra social de la Caixa. En total, doncs, 8 guardonats entre una trentena de candidats. Els premis han estat la millor manera que ha trobat la Fundació per agrair el compromís amb totes aquestes entitats. Nosaltres estàvem més acostumats a rebre els premis que no per donar-los. Però quan vaig veure realment que donant nosaltres el premi que estàvem fent era un acte d'agraïment i de reconeixement i de suport als nostres col·laboradors, vaig trobar que era fantàstic. Després de l'entrega de guardons, s'ha sortejat un lot de productes de la Tavella i la presidenta d'honor de la Fundació, Lluïsa Oller, ha clausurat l'acte.